Els punts d'informació d'atenció a les dones són serveis municipals de l'Ajuntament de Barcelona perquè les dones tinguin un millor accés als recursos i als serveis de la ciutat. La funció social dels PIATs és treballar l'empoderament de les dones, entès com aquella capacitat de les dones de reconèixer les seves capacitats, funcionalitats, d'agafar confiança en si mateixes, una mica de ser conscients d'aquest poder que tenen tant a nivell individual com col·lectiu. El PIAT és un servei d'informació i atenció a les dones. Ofereix tant atenció individual com grupal i també es fan intervencions a nivell comunitari. A nivell individual, com a professionals, està la tècnica, la psicòloga i l'assessora jurídica. És un servei que pot donar una atenció puntual, d'una informació molt concreta, a situacions molt més complexes que necessiten més una orientació, una intervenció una miqueta més de llarga durada o de possibles derivacions a altres serveis. A nivell grupal el que fem és que organitzem un grup de creixement a l'any que el portem la tècnica i la psicòloga de cada PIAT i a més organitzem tallers. Són espais on jo puc treballar aspectes meus concrets però compartit amb altres dones. Temes com l'autoestima, el creixement personal, l'autodefensa per dones, el moviment conscient i amb diferents eines, des de la parla com des del moviment del cos, coses més d'art terapèutiques, no? La part comunitària està molt vinculada al districte on està ubicat. Llavors hi ha un treball més de sensibilització, prevenció de relacions de violència, corresponsabilitat, poden ser doncs, des de xerrades, a videofòrums, a teatre. Quan una dona arriba al PIAT, el que fa la tècnica és la primera acollida, li agafa les dades, li atén, l'escolta molt activament, quina és la demanda que té, quin servei necessita, quin recurs necessita i a partir d'aquí o bé l'orienta i l'acompanya en la derivació cap a un servei especialitzat o cap a recursos del territori o bé ja li dona hora pel servei d'assessorament jurídic o per el servei d'acompanyament psicològic. L'atenció psicològica en el PIAT pot ser de dues maneres. No? Podem fer una atenció individual o podem fer una atenció grupal, o amb dues. L'atenció individual és un espai amb molta més profunditat, on es crea un vincle més fort i on la dona pot revisar quins són els factors, no?, que l'han portat amb aquest malestar. L'espai grupal té altres avantatges, és un espai on es treballa des d'una sororitat, on les dones entre elles es relacionen, aprenen unes d'altres, és un espai de trobar entre dones. Seria per aquelles dones que es troben en un moment de vulnerabilitat a la seva vida, processos de separació i dol, canvis en el cicle vital, les primeres joventuts, embarassos, quan els fills marxen de casa, jubilacions, situacions de pèrdua d'un familiar, d'un amic, d'una amiga, d'una feina, de la pròpia vivenda, inclús situacions de migració també. Tots aquells casos en què la dona se sent mancances relacionades amb l'autoestima. He après a tenir sentiments cap a mi. Intento prioritzar una mica la meva persona. No sempre dic no, però no sempre dic sí. I la veritat és que estic molt millor. Nosaltres treballem des d'un model en què la dona reconeix les seves pròpies eines i ella mateixa és el motor de canvi a la seva vida. Jo tenia molts problemes familiars y entonces todos estos problemas ahora continúan estando, pero yo al haber un cambio en mí a través de hacer una terapia con una psicóloga, pues ya las cosas las veo de distinta forma. L'assessoria jurídica que hi ha integrada a cadascun dels PIATs de cadascun dels districtes de Barcelona la pot utilitzar qualsevol dona que necessiti conèixer els seus drets, que estigui en un procés determinat i el que fem aquí és assessorar i guiar una mica les dones. He acercado al PIAT para informar porque yo he recibido un problema d'abuso sexual i laboral. El que fem és o bé una atenció individualitzada, és a dir, atenció individual amb la dona, o després també tenim una atenció grupal. Aquesta es divideix, diguéssim, en formació comunitària. Fem cursos i donem xerrades actualitzant tota la legislació que hi ha. Fem formació per tots els professionals que també treballen amb dones i amb recursos cap a les dones. Me ha orientado y me ha preparado como para el día del juez. Me ha dicho dónde tengo que ir,
y lo que tengo que hacer. Eso me ha dado mucho apoyo y mucha fuerza. Acaban identificant el problema i, en conseqüència, si es treballa des d'una perspectiva més integral, evolucionen, sobretot, en saber què és el que volen, el que no volen. Quan la dona ja està més empoderada, ja sent recolzada, ja sent escoltada, el procés jurídic és més fàcil de direccionar-lo. La societat t'empenya a ser una superdona que, bueno, ha de carregar amb tot, amb la família, amb els nens, amb els avis, amb la feina. Mai tens temps per escoltar-te tu mateix. Així és quan arriba un moment que, doncs, petes. I aquests tallers i el PIAT, doncs, m'ha ajudat, per exemple, a escoltar-me i a deixar de ser tan d'esponja i pensar una miqueta més en mi, a cultivar-me a mi mateixa. El que promovem és que les dones puguin tenir un espai per elles, tant a nivell individual com grupal, a través dels tallers, on elles puguin connectar amb les seves pròpies necessitats, els seus propis desitjos, les seves potencialitats, els seus recursos, no? Perquè això també ajuda a prevenir possibles situacions a tots els nivells, no? A nivell de família, laboral, social. Hi ha moltes persones que tenen una miqueta de por d'apropar-te, d'explicar els teus problemes. No et jutgen, no, directament t'escolten y te ayudan todo lo que puedan. Cuando vine y me di cuenta cómo me atendían, con la atención, el cariño, la comprensión, sentí como si estuviera con alguien de mi familia que me sintiera cariño por mí. Yo me sentí que me daban cariño. Pot venir qualsevol dona per qualsevol tema. Jo penso que les dones haurien de saber que existeix aquest servei, que jo no ho sabia. I que des del moment que ho he pogut palpar amb les meves mans, em sento millor. Des del PIATS realment creiem que es pot evitar molt patiment a les dones, que poden fer coses, que se poden sortir de moltes situacions que se poden cronificar. Podem evitar aquestes situacions, no? Les dones poden venir, que seran ben ateses, se les escoltarà molt activament i se les aconsellarà i se les acompanyarà en aquesta presa de decisions.